Per ser un bon amargat, no has de tenir mai motius de pes per estar amargat. Un bon amargat ho està, faci el que faci. Encara que li toqui la loteria, encara que estigui de vacances, encara que hi hagi gresca, xerinola i alegria al seu costat. Un bon amargat, a més, acostuma a tenir sempre pressa, encara que sigui l'únic de la cua. Té pressa per poder fer una altra activitat que farà amb pressa, per poder fer a la vegada una altra activitat. I per moltes activitats que faci, al final del dia el balanç d'aprofitament del temps serà negatiu. Un bon amargat es comunica queixant-se, perquè si no es queixa, la comunicació considera que és una pèrdua de temps. A l'amargat li agrada molt que empatitzin amb ell i que d'altres també s'amarguin. En aquest sentit, gaudeix sovint dels ambients de les reunions de veïns o de trobades al carrer amb avis que es queixen del cost de la vida. Per ser un bon amargat has de pensar en molts insults, que tothom quedi retratat, i desitjar amb totes les teves forces que et deixin tenir l'amargament en pau.